Màgia, que s'ha per casa. I en les teulades de xamanelles m'han tret fum. Joia, que s'ha encomana. I en les mirades hi ha una besada per cadascú. Figures del pessebre i bombetes de colors. Que ens pagui bé el tio. Que ens pagui bé! I que un bon Nadal.